Hola, veus, la polèmica obra Presos polítics a l'Espanya contemporània, censurada a la Fira Arco de Madrid, ha tancat portes aquest diumenge al Museu de Lleida amb rècord de visitants. Més de 7.000 persones han passat per l'equipament lleidatà des que es va inaugurar l'obra el passat 7 de març. És l'exposició temporal que ha registrat més públic en els 10 anys de vida del museu i ha fet créixer entre un 25 i un 30% les visites a l'exposició permanent. El 60% dels visitants han estat de Lleida i la resta vinguts de Catalunya, de diferents punts de l'estat espanyol i més d'un centenar de l'estranger. A partir de l'1 de juny, l'obra de Santiago Sierra es podrà veure al CCCB de Barcelona. Al buit que aquesta obra deixa al Museu de Lleida s'instal·larà una mostra sobre l'artista Josep Guinovar que s'inaugurarà amb motiu de les festes de maig. Això és tot, moltes gràcies per la vostra atenció. Més notícies a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Fins aviat.